No han precisat exactament quan, però sí que l'autoritat portuària ja ha anunciat que notificarà de manera immediata l'empresa perquè els lliuri les claus que obren aquestes portes i que donen accés als pantalans. Diuen que des d'ençà tindran 3 dies per fer-ho i, si no, recorreran a l'autoritat judicial perquè executi el desallotjament. Des de l'empresa no han volgut fer cap declaració, però sí que han precisat que hi ha un procediment contenciós administratiu obert i que, per tant, ara mateix consideren que no és legal fer-los fora. Mentrestant, l'autoritat portuària és contundent. Diu que l'empresa està ocupant indegudament d'aquest espai de domini públic des que li va ser notificada la caducitat de la concessió el passat mes de desembre. Però això no vol dir que aquests pantalans quedin buits en plena temporada. De moment els gestionarà directament l'APB i no ha precisat si a partir d'ara ho farà directament o obrirà un procés de licitació. El Club Marítim de Maó els reclama des de fa anys i ha dit que farà tot el possible per recuperar-los. Fa 10 anys que van perdre els amarraments, que no els tenien que haver perdut mai, perquè són els amarraments històrics del Club Marítim, però els van perdre i, gràcies a Déu, potser sembla que les coses comencen a anar altra vegada cap al seu punt d'origen. L'empresa que fou de Díaz Ferran va perdre la concessió dels amarraments a causa del traspàs de part de l'accionariat, una pràctica prohibida als plecs del concurs.